Xinlu estava molt contenta. Xinlu sabia que així tothom la recordaria. Podia ser com el seu pare, la seva mare, el seu avi, la seva àvia, el seu besavi, la seva besàvia, el seu besavi, la seva besàvia, i podria ser coneguda internacionalment. Així que en Xinlu va embolicar la latxola amb un falsell per fer un gran reconegut. Havia d'arribar fins a la capital de la Xina. Sabeu on està la capital de la Xina? Quasi, por ahí. Pues havia d'arribar fins allà a portar-li la latxola a l'emperador de la Xina. I així tothom veuria aquella malabalosa latxola. Xinlu estava molt contenta. I així que va agafar el paquet amb la latxola i se'n va anar caminant cap a la Xina. Va obrir la porta de la casa, va respirar fondo i va començar aquell llarg i llarg camí. Xinlu havia de caminar molts quilòmetres perquè ella vivia en un poble que estava molt lluny de la capital de la Xina. Havia de caminar quilòmetre i quilòmetre i quilòmetre i quilòmetre perquè havia de portar aquella meravellosa latxola que formaria part del gran palau de la gran Xina, del gran emperador. Així podria ser com el seu pare, la seva mare, el seu avi, la seva àvia, el seu besavi, la seva besàvia, la seva besàvia, la seva besàvia, i seria recordat per molts i molts temps.